Me se t'haces Víctor, que, home, no són teus, eh? No, són dels espectadors. Oh, oh, otra vez. Madre, molt feliç. Gairebé tots. Cada dia treballes més. Tots. Gairebé tots. Gairebé tots. Estic molt feliç. Primer, perquè és veritat, treballo menys i cobro el mateix. És a dir, que estic molt feliç. Cara, dura. Però escolta, home, estic molt orgullós que la gent s'impliqui tant, enviï tants missatges, que enviï tants whatsapps, mails, que enviï tants whatsapps. Sí, whatsapps, sí, també s'envien per whatsapps, correcte. Twitters, etcètera, ostres... Cada setmana que lo presente uno diferente, tu, fuera... No, això no. La pela és la pela. Han patrocinat també la secció una mica, també es podria pujar alguna cosa. Sí, la veritat és que estic molt feliç i agraeixo, per exemple, al Francisco... Los niños del Víctor. Al Francisco Cañete, que és un clàssic. El Francisco Cañete vull que li paguis algun dia alguna cosa. Sí, el convidaré alguna coseta. És el subdirector del PSTAP. Un aigua amb gas, un tall descafeinat de màquina, una cosa així, perquè, clar, els catalans som així, tu, escolta. Ara, seriosament, li agraïm, perquè, de fet, el primer mesetazo és molt bo i ens l'ha enviat ell. És una clara demostració d'aquestes comparatives que hem de fer, fastigoses, de la caverna, com tracten una cosa o com tracten una altra. Parlem dels amics de Deportes 4, aquells que sembla que fan el programa des del bar, perquè diuen unes coses una mica estranyes, i fan comparatives que... Mira, mireu això, per exemple, no? Estem parlant del 24 d'octubre del 2016, quan va haver-hi aquella famosa agressió per part de l'afició del València cap a Neymar, que li van llançar un objecte i es va liar aquella tan gran, no? De què parlaven aleshores? Evidentment, de provocació de Neymar, no? Aquests són els amics de Deportes 4, no? ¡Ojo a lo que ocurrido en Mestalla! ¡Fue una provocación de Neymar, te lo contamos en Deportes 4! Clar, home, li han llançat un objecte, no? Una mica de respecte, no? Què passa? Que després quedes retratat, perquè l'altre dia Neymar va rebre també una agressió per part dels aficionats del Marsella, però mireu com van canviar el discurs. Ja no parlaven d'una provocació, sinó del lamentable comportamiento de l'afició del Marsella con Neymar. D'això no hi ha ni un any de diferència, eh? Sí, sí. Fue una provocación Neymar, comportamiento lamentable de l'afició del Marsella con Neymar. Vull dir, és aquest... Quan vestia del Barça interessava llançar-li merda a sobre. Proteger a l'afició. Ara que ja no juga al Barça i s'han anat del Barça, és un màrtir i una gran persona. La doble moral d'aquesta gent, no? Sí, sí. Bé, anem amb els del Marca, perquè aquests també, tela. Es mostraven indignats, fins a cert punt amb raó, podríem dir, perquè Isco no va formar part de l'11 ideal de la FIFA. Jo crec que ho mereixia per la temporada que va fer. Però, clar, ells, en aquest cas sí que els interessava queixar-se i fer-se els ploramiques, no? Isco fora de l'11 ideal de la FIFA. Però què futbol ven los que voten? Li diuen, es pregunten els del Marca. I clar, la resposta d'un dels tuiteros que ja va, jo no té cap desperdici. Diu, los mismos que ponen a Cristiano por delante de Messi. I aleshores sí que saben molt de futbol, sí que veuen el millor futbol i en saben molt, no? És a dir, quan Cisco, però què futbol ven los que voten? Para Cristiano, entonces, son los más sabios y maravillosos. Periodistas, entrenadores, capitanes, todos. Consideran que ha sido el mejor, coño, por algo será. Pero entonces no te quejes, entonces no critiquis als que no posen a Isco, que perquè són els mateixos, no? No són los otros. Sí, sí. M'estàs donant la raó, Mario. No, però con el tema de Cristiano. T'has posat tan tendre que... Sí, sí, ahora... Bé, el Fulcule ens envia un altre mesetazo dels del diari Marca, una portada al diari. És de diumenge passat, no?, quan parlàvem de la errada, una errada jo crec que es pot perdonar, de l'àrbitre el dia del Màlaga. Sembla ser que la pilota surt una miqueta a la centrada de Jordi Alba. És molt difícil de veure, perquè el Línia està a l'altre costat, li tapa el pal, li tapa la xarxa, i és un error per mi absolutament disculpable, però vaja, ells que evidentment no van trigar a publicar, a fer-ho portada total. Portada total, una ayuda inexplicable, ¿no? Y no se mueve la raya, ¿eh? Fíjate, la raya no se mueve. Sí, casualmente no han tirado esto ni han esborrat jugadors, que ya es una cosa interesante, ¿eh? Pero una ayuda inexplicable, ho acabem de veure. En canvi, recordeu la temporada passada, sí que va haver una ayuda inexplicable al Betis contra el Barça amb un gol que va entrar la pilota a mig metre dins la porteria. I tant, sí. No van parlar d'una ayuda inexplicable, els del Marca. No, primer, no hi va haver-hi portada. Más líder, Sudor Real de Madrid. I a dalt, a la dreta, en una esquinica, ja molt petitó, molt petitó. Aquí, ara sí. Gol fantasma
i Barça fantasma. No és una ajuda inexplicable, no és gol fantasma i Barça fantasma, se'n foten amb el Barça. Vull dir, bé, tenim molta jeta i nosaltres estem aquí per això, per deixar-los en evidència, per ridiculitzar-los i perquè veritablement se sentin retratats, no? Perquè al cap i a la fi és el que es mereixen, no? Seguim amb el Marca, perquè recordo estar aquí a la porteria un dilluns terrible, un dilluns dantès per la història del futbol, quan es va xiular al camp de l'Elx, un dels penals més versemblants de la història del futbol. Recordaràs que Pepe va agafar a un jugador de l'Elx i li va fer una de les seves habituals claus de judo, de karate, i el va tirar a terra. I l'àrbitre, que era Muñiz Fernández, don César Muñiz Fernández, madridista, declarat i antibarcelonista, ja t'ho dic jo, perquè per fons personal m'ha arribat. No sorprèn, no? Si jo dices tu, ja me quedo tranquil. Després t'explicaré per què i em donaràs la raó, segur. Aleshores, aquests poques voltes no parlaven d'ajuda, com era abans, ajuda inexplicable, no? Agarrona la Liga, eh? A sobre amb sorna, no? Amb mofa, amb fotent-se, Agarrona la Liga. És terrible. Jo m'estic escalfant ara mateix amb aquesta història, per tant, prefereixo parlar de Tomàs de Tortell Roncero, que m'entra la risa, m'entra la gràcia. Ens l'envia el Domingo Alvarado, aquest besetazo. I m'agrada que el Domingo Alvarado es posi de la seva part per deixar absolutament retratat a Tortell Roncero. Fixeu-vos perquè el Barça va marcar un gol en pròpia porta, és un greu delicte, ja hem estat condemnats a la presó tots per celebrar-lo, no? El Barça suma otro gol en pròpia puerta i encima lo celebran. És muy fuerte. Bueno, gravíssim, no? Ja et dic, tu ets el paredón, no? Directament. Però clar, què va passar l'altre dia, diumenge passat? El Madrid va marcar el seu primer gol en pròpia porta, no? Sí, senyor. Contra... Qui era? L'Eibar, no? L'Eibar, sí. Contra l'Eibar. Aleshores sí que es poden celebrar, Gol! Això és el Tortell Roncero en el seu Twitter. Gol de Paulo, que se ha agobiado por la presencia de Sergio Ramos. Ja s'abrió la lata, vamos, Real. ¡Qué fuerte! No li podrían dir, Roncero, Tortell, estás celebrando un gol en pròpia puerta, però com t'hi atreves? Encima lo celebres, que fuerte. Doncs, se dudava qui l'havia metido. En principio sí que no sabíamos si era Sergio Ramos. Ell t'està dient gol de Paulo, vull dir que ell no té cap dubte. Salten junts, Paulo i Sergio Ramos, sembla que no es veu bé qui la toca, al final es veu que es... Perdona, en el gol del Girona, que celebra, no era el d'un defensa del Girona, el de Ramallo, que era molt clar que era en pròpia porta, el de Gorka, vam veure la repetició per veure si l'havia fet Gorka o Luis Suárez. Però en tot cas, ell diu Paulo. Anem amb el gafadisme de Roncero, que tenim coses suculentes. Mario, corda l'americana, el botó de dalt, perquè això ho has de veure. Parla de bàsquet, perquè també en sap del d'esport de la cistella. Mireu, ¡qué grande mi Madrid de bàsquet! Repaso a los rusos del CSKA. ¡Sí! Això és divendres passat. L'endemà, ell mateix, en el seu tuit, havia d'informar d'això, no? Qué mala suerte, por Dios, Kuzmich se pierde la temporada y Randolph al menos 3 semanas. S'ha cargado 2 tíos. És l'endemà, jo lo dejo ahí, que gran, i l'endemà 2 tíos cao ja pel resto de temporada. Però és que... No, això és greu. És greu, però és que el que ve ara és més greu encara, perquè... No fotis. Sí, perquè el seu gafisme no es queda a les nostres fronteres, no és nacional, també s'ha internacionalitzat. Sí, a cuento de què, no ho sé, però el dia 18 d'octubre, la setmana passada, per tant, va publicar això. Viva Japón! Viva Japón? Sí, viva Japón! Jo potser, després d'aquells dinars suculents, alassadores, cargaditos de caldo, que si chupito, que si gin tònic, que si la copita d'anís, etc. Pam, viva Japón! Però clar, Japón, tothom tremolant, ja, la gent, els refugis, les cases ventaviades i tal, perquè què va passar? És una notícia de l'endemà. Se registra un terremoto de magnitud 6.1 en Japón. Sí? Sí, sí. Va escriure Viva Japón un dia abans? Sí, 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 el dia abans és cert. El dia abans. No ric ara, eh? No. Ara no ric, eh? No. Jo, mejor que no lo toque, vaya a ser que diga de nosotros y nos funde, I a les Palmes tampoc riuen, eh? No. A les Palmes tampoc riuen. No, perquè mireu aquest tuit, és real, està en los libros que diuen, no? Desde esta fotografía, Las Palmas, veiem a Tortell Roncero amb la samarreta de la Unión Deportiva Las Palmas, ha perdido sus últimos 4 partidos de liga. Jo solo digo allà cada uno con sus propias conclusiones. Això ho diu un tuitero. Des que es va posar aquesta samarreta, la Unión Deportiva Las Palmas, ese entrañable equipo canario, 4 Pío Pío, el equipo Pío Pío, 4 partits
4 derrotes. I en zona de descens. Sí, sí, i en zona de descens i, evidentment, a punt de desaparèixer per mi com a entitat després d'haver vist aquesta foto. I no ens volem deixar un altre mesetazo que ens han enviat aquest cas al Nicolás Álvarez. És un tuit de Roncero queixant-se que Messi celebrés el seu gol de falta contra era l'Olympiacos a la Champions, no? Sí, l'Olympiacos. I jo vull posar el zasca d'una gran tuitera, que és la senyorita Messi Addicta, i que molt del Barça, cordobesa, molt del Barça, sí, senyor. Però jo crec que té molta gràcia, no? Perquè sí. Hem de demanar perdó també per marcar gols de falta pel mig. Sí. Diu, ¿cómo se puede celebrar un gol con una falta lanzada por el centro de la portería? Home, és un gol important, el que obria la llauna, no? També s'han de celebrar els gols, no? ¿Cómo se puede celebrar un gol que entra por el centro de la portería? Y dio la María del Pilar, digo, yo te he visto a ti celebrar goles de Cristiano Andorra. cert. És cert, ha celebrat gols de Cristiano Andorra i ara nosaltres no podem celebrar un gol que entra per mig de la portaria en un partit de Champions, que era important. Vinga, va, tanquem les enquestes per la culata d'Estudio Estadio. N'hi ha de molt bones, eh? Estan en ratxa, estan ara són intractables, vull dir, no n'hi ha ni una que els hi vagi bé. Aquesta és molt bona. Pregunten, què destacaries... No em vull deixar el... Hoy os preguntamos. ¿Qué destacaríais de Zidane como entrenador? Opció A, trabajo. Opció B, gestión de grupo. Opció C, capacidad táctica. Opción D, nada. Opció guanyadora. 60% nada. Ahí... Ahí está tu gente. Ahí sí que habéis estado vosotros. Pero ¿para qué donan la opción de nada, saben al que puede pasar? Sí, sí, sí. El 60 nada, 33% gestión de grupos y 4% trabajo, 3% capacidad táctica. Pues ¿qué destacarías? No, el 60%. No, pero ahora lo he visto claro, lo fan expresamente. Porque claro, si fos la opción nada, aquí va otros, la de siempre es otros. Yo creo que Víctor tiene que tener amistad con el que con Rivero. Esto. Sí, sí que es amiga de Rivero. Juan Carlos, con Juan Carlos, decir, Víctor, tú no te preocupes que quedaré esa. Hoy os preguntamos, ¿es justo ganador Cristiano del premio The Best de la FIFA? No, seguro. No, un 65%. Lo mismo decía. Sí, 35%. Que són els haters aquests d'Anonymous, que també entren... Anonymous estan també per aquestes històries. I aquesta també té la seva gràcia. Hoy os preguntamos, ¿cuál es el mejor equipo de la Champions? Barça, PSG, Madrid, City. Barça. El 45% Barça, 24% Madrid empatat amb el PSG i 8% Manchester City. ¡Nada, Cifuentes! No. ¡Nada! Trabaja, ¿qué destacarías de Mario Cifuentes como tertuliano? ¡Nada! ¿Cuántas veces ganará el Español al Madrid? ¡Nada! No, sí, d'aquí poc. Ara parlem de l'Espanyol. Han estat molt bé, avui, els mesetazos? Sí.